Un nou ple extraordinari a 8 dies de constituir el nou Ajuntament ha aprovat definitivament la modificació de les ordenances fiscals sobre la prestació de serveis en els centres docents de titularitat municipal. El debat s'ha centrat únicament en els canvis en la tarifació social a l'Escola Municipal de Música i Conservatori de Terrassa i l'ampliació del número de trams de 9 a 10. L'ordenança s'ha aprovat tal com l'havia redactat el govern inicialment, rebutjant així les 16 al·legacions presentades per l'APA de l'escola. Tot i aplaudir la tarifació social per a garantir la igualtat d'oportunitats, l'oposició considera que la diferència entre el tram més baix i el més alt és excessiva. Jo no crec que les classes benestants de Terrassa siguin més riques que les classes benestants de Sabadell o de Sant Cugat. I les donaria una dada. A Sabadell estem parlant de mòdul bàsic. El mòdul bàsic 1 i 2 consta la tarifa màxima, tenen també tarificació social, 931 euros. En Terrassa, 1.587. Estem parlant d'una diferència de 656 euros per curs. L'esforç s'està concentrant d'una manera molt, molt clara en un determinat tram de població. Una població que l'Ajuntament considera que és classe benestant, que són rics, quan de fet estem parlant de classes mitjanes treballadores, moltes d'elles assalariades, que fan un sobreesforç perquè els seus fills puguin tenir una educació musical, però que l'Ajuntament considera que són una mena de vaca que es pot munyir sistemàticament per generar ingressos. Ara estan entrant famílies que abans no s'ho podien permetre, i també he de dir que en aquest període de preinscripció tenim la preinscripció més alta dels últims anys a l'Escola de Música. No hem incrementat la recaptació de l'Ajuntament. Això és absolutament fals. És a dir, nosaltres continuem destinant els mateixos diners i no en recaptem ni un més perquè hàgim fet tarifació social. La distribució de la taxa és diferent i les quotes és diferent. Pel que fa als apartats relatius a les escoles Bressol, l'Escola d'Art i l'Escola La Llar, l'Ajuntament no ha rebut cap al·legació. Aquest encara no serà l'últim ple del mandat. Dimecres que ve se'n celebrarà un de tràmit per aprovar les actes de les darreres sessions.